Hola, benvinguts i benvingudes a Jocs Populi, la secció de jocs de VilaWeb. Avui parlarem del joc A través del desierto, un joc de Rainer Nissia. Rainer Nissia és un alemany, doctor en matemàtiques, i que des de fa una quinzena d'anys, potser, es dedica professionalment exclusivament a fer jocs. I en fa moltíssims. És l'autor més prolífic de tots els temps i, per mi, un dels millors de l'actualitat. A través del desierto és un joc que pot recordar una mica el Go, el joc oriental, un dels tres grans jocs de la humanitat, aquest gran joc on es tracta d'encerclar territoris. Doncs bé, anem a veure què té aquest A través del desierto. A través del desierto agradarà a la gent que es mouen bé en un plano, que l'entenen de seguida, i que saben moure bé en espais molt petits. A dintre de la capsa hi trobem un tauler que representa el desert, i en aquest tauler, en aquest desert, ens hi mourem de 2 a 5 persones gestionant les nostres caravanes de camells. Caravanes de camells, ho dic bé. Perquè en aquest joc hi ha uns quants camells. També tenim uns oasis, que els anirem posant al lloc on toca. Aquests oasis tan bonics els anirem col·locant. I cada jugador primer ha d'agafar els seus camellers. Jo aquí agafo, doncs, si agafo aquests camellers de color vermell, doncs aquests vermells seran els meus i els aniré posant pel tauler. De què es tracta? Es tracta d'encerclar territoris, com en el Go. El Go és el gran joc on s'encerclen territoris, amb fitxes totes iguals, amb pedres blanques i negres totes iguals. Doncs aquí, i perdoneu-me els jugadors de Go, si jugueu al Go, tanqueu ara mateix aquest Jocs Populi, no està fet per vosaltres. Pels que no jugueu al Go, A través del desierto és un joc on, en les nostres caravanes de camells, direm encerclar territoris. Com ho farem? Doncs direm posant camells del mateix color, de manera que tanquin un territori. Com més gran sigui el territori, més punts es donarà. Com sabem que aquesta fila de camells, les caravanes de camells, sempre han de ser del mateix color de camell? Veieu que hi ha colors, camells de 5 colors diferents. Com sabem que aquesta caravana de colors és meva? Doncs molt bé, perquè aquesta caravana està dirigida per un cameller del meu color. De manera que aquesta caravana ja és meva. Per no confondre'ns, un altre jugador, diguem el jugador blau, que estaria per aquí, no pot venir a tocar amb un camell del mateix color a la meva caravana, ens confondríem. Per tant, no es poden tocar mai dues caravanes de camells del mateix color dirigides per camellers, per jugadors diferents. Aquesta és una altra idea que en Rainer Nissia jo crec que va treure del Go. En el Go, el concepte de llibertat, és un dels més grans conceptes de la història dels jocs, és tots els punts a partir dels quals una fitxa teva pot posar una altra fitxa del mateix color sense que li passi res. Doncs bé, això aquí passa, seria una mica el mateix. Com que en Rainer Nissia és un gat vell, doncs ens proposen aquest joc que, a més, al final, quan s'acaben els camells, és tan senzill, qui ha fet més punts amb els seus territoris encerclats guanya. Però com que és gat vell, a més ens proposa una sèrie de comptadors més. Aquests punts blaus que veiem aquí seran petits oasis que ens donaran punts. Diferents punts cada vegada que ens hi posem en un camell. Aquests punts d'aquí serà per qui l'ocupi. I també hi ha uns altres punts que són per les caravanes més llargues, etc. A través del desierto és un gran joc, ja ho hem dit, per la gent que es mou bé en l'espai, que es mou bé en un plano, i com tots els grans jocs ja el podem trobar en els iFòtils. En aquesta partida que estic fent a través del desierto, com sempre, es pot jugar amb altres jugadors, a través d'internet, o amb altres jugadors, cadascú portant els seus, o, en aquest cas, estic fent una partida amb un únic jugador d'intel·ligència artificial.
Jo sóc el blau i aquí estic intentant a veure si li col·loco un gran territori. Al final ell em podrà. Aquesta caravana és meva perquè hi tinc el meu cameller blau, aquesta d'aquí també és meva, doncs vaig a reforçar aquesta caravana d'aquí, que la pobra, si no li faig alguna cosa, aquest oasi m'agrada donar diners, i faig més gran la caravana aquesta. Ara jugarà el meu contrincant i apa, m'està encerclant a mi, perquè clar, si m'encercla a mi, jo no faré punts de cap de les maneres. I a més està gastant els camells blaus perquè jo així no pugui tancar el territori com volia. Bé, doncs continuo amb la meva caravana de color rosa. Bé, ja veieu. A través del desierto, com cada setmana, se'n va cap al Facebook, on esperem els vostres comentaris sobre jocs. Jugadors i jugadores de Go, digueu-nos si us sembla que aquest Go està a la seva alçada, si aquest joc està a la seva alçada. Digueu-nos quin joc us agradaria veure i aquest, a través del desierto, serà per un de vosaltres. Jugueu cada dia una mica, es viu més i es viu millor.